Ja ho veieu, qui té boca s'equivoca i qui té nas es moca. L'Índia és una síndria, la llengua és un meló i vosaltres heu definit bungalow de maneres molt interessants aquesta setmana, ja la penúltima setmana del concurs en aquest bloc de l'Arca de Babel. Anem a destacar els vostres missatges més imaginatius de la setmana. En sisena posició, el grup Sant Domènec, grup Foix, concretament, que diu bungalow, búfal que menja ous i juga a golf. Ja us aviso que d'ous en surten un munt aquesta setmana. En cinquena posició, Max 14142, que sembla un número de telèfon, que diu bungalow. En surt provocat per una persona anomenada Lou, o Lu, abreviació de Lourdes, que s'escriu Lourdes, com sabeu, la qual parla galó, idioma que es parla a França. Doncs molt bé, Max. En quarta posició, uns clàssics ja, els manyanetians, però aquest cop en el grup anomenat Mi Manyanet, que diu bungalow, ou que pon, ells diuen que posa, però les gallines no posen ous, els ponen, Mi Manyetians, ou que pon el gall d'en Bugs Bunny. Esclar que els galls no sabem si els ponen o els posen. En tercera posició, diccionari. Bungalow, soroll que fa un goril·la, bunga, bunga, entre parèntesis, això deu ser el soroll aquest, bunga, bunga, quan veu un plàtan amb la forma d'un ou podrit d'un gripau. Au! En segona posició, un altre clàssic, ADE, AD, concretament el grup de peixos afogats, que els afogats és una manera de dir ofegats que en moltes parts del territori es fa servir, que diu bungalow, gallina que es cola en les festes més emocionants del món i deixa un ou daurat després de ballar-hi una estona. I en primera posició i com a missatge més destacat de la setmana, Antoni Roig, que diu bungalow, ou procedent de Bulgària, fet per una au amb 4 ulls i 3 potes, que es diu bunga i que xerra pels descosits. Me'n vaig a rumiar quina és la paraula de la setmana. Ja està, ja me l'he rumiada. Després de navegar pel mar de l'Índia, a la qual es parlen tantes i tantes llengües, i d'haver escoltat les vostres definicions del bungalow, he decidit acompanyar l'Alfred i l'Elisabet per la seva singladura pel mar grec. En català, la majoria de les paraules tenen algun origen relacionat amb la llengua grega. Moltes més venen del llatí, evidentment, però paraules que fem servir tan habitualment com ara acústica, o bé cacofonia, que vol dir una cosa que sona malament i ens embarbussa, no penseu malament ara, o diagnòstic quan anem al metge, o la diòptria de quan portem ulleres, la discoteca, l'entusiasme, l'episodi, l'esquelet, l'estratègia, l'etimologia, l'hipopòtam, la marató, que és un episodi històric, que tots corrien, com sabeu, ser un megalòman, la merenga, un palíndrom, una frase capicua, com ara català a l'atac, per exemple, un pediatre, un semàfor, una taquicàrdia, que és allò que senten els enamorats, o fins i tot quan demanem un taxi. A crits estem fent servir una paraula d'origen grec. Però la paraula que us llanço perquè la definiu imaginativament aquesta sisena setmana i penúltima ja del concurs aquí al bloc de l'Arca de Babel és llamàntol. Sabeu què és un llamàntol? No n'heu menjat mai? Llamàntol. Parleu amb els vostres pares, digueu a veure si els vindria de gust un arròs amb llamàntol, perquè un llamàntol és un crustaci, un d'aquells
animalons que acostumen a acompanyar les bones paelles d'arròs, de marisc, esclar. Ara bé, llamàntol com a paraula és molt i molt interessant, perquè és una paraula d'origen grec que prové de dos animals en grec. D'una banda, lycos, que vol dir llop, i d'altra banda, panther, que vol dir pantera. Resulta que el llamàntol primer va ser la barreja de llop i pantera, logomàntol, d'aquí va passar llomàntol i d'aquí a llamàntol, i directament cap a les nostres paelles. Però què més creieu que podria voler dir llamàntol? Ja ho sabeu, heu de posar les vostres definicions més imaginatives aquí en aquest bloc de l'Arca de Babel i la setmana vinent, que ja llançarem la 7a i última paraula d'aquest concurs, destacarem les que trobem, els jurats de l'Arca de Babel, les que trobem més imaginatives, més afinades i més suggerents. Au, bon profit amb el llamàntol.